és que prop d'una tercera part de la gent que viu en aquesta ciutat està en l'umbral de la pobresa. I això no és una estadística, això es veu aquí en les cues. Entonces, nosaltres intentem arreglar les coses i els estem arreglant, però a la vegada la gent ha de menjar cada dia, la gent ha de dormir cada dia, i per això és imprescindible la tasca de col·laboració entre l'Ajuntament i determinades entitats privades que ho fan molt bé, com Casa Caritat, i determinades i amb les quals nosaltres volem treballar perquè sabem que estan resolent els problemes reals que té la gent que ho està passant malament. Entonces, jo què he de dir? Hem signat un conveni, però he de dir que gràcies per els centenars de milers de dinars que han donat a la gent que està en una mala situació. Gràcies per totes les entitats, des d'escoles infantils, centres d'acollida, centres de recuperació de persones, perquè pensem que és una tasca que fan i que fan molt bé. I nosaltres volem reconèixer aquesta tasca, volem col·laborar amb ells perquè sabem que sols no ho podem fer. En nom de la ciutat, moltes gràcies per la vostra tasca i una qualitat mínima.